Bona tarda a tots. Allà baix se'ns sent bé? Podeu venir cap aquí si voleu, aquí hi ha lloc una mica? Sí? Carai, havia sempre a baix. Hola. Bé, moltes gràcies per venir en aquesta trobada d'amics del Facebook, xarxes socials, del Xavier Sala Martín, que una mica ens hem anat trobant fa un bon grapat d'anys, ja. Jo explico sempre que jo vaig descobrir el Facebook un dia a casa, en el sofà, la meva dona estava mirant i què fas? Diu, ostres, he trobat amics de l'FB, aquí, en aquest programa del Facebook. I deixa'm mirar això, vam mirar-ho, i vaig trobar una amiga que compartim amb el grup de fans, el Marc Nofler, la Mireia Genís, i em va dir, mira, hi ha el Xavier t'agrada, diu, com sí, llegeix els seus llibres de sempre, diu, està aquí, i fa sopars, i amb els amics del Facebook, diu, vine, que en fa una setmana que ve. Vam anar-hi, ens vam conèixer un grapat de gent excel·lent amb els que hem compartit estones i aficions, perquè al final en el barcelonisme ens eduquen els pares i ens eduquen molt bé amb el barcelonisme i des de petits ho som. Els meus fills ja són socis, el meu pare ho ha sigut, el meu pare ho ha sigut, però després cadascú ha escollit altres tendències com és el salamartinisme i aquí també s'han trobat un grapat de gent salamartinista, no? Per això el Facebook, i han fet realment trobades molt maques i a gràcies d'això estem avui aquí. Per què estem avui aquí? Perquè molts de vosaltres, arrel de que el Xavier i sobretot el Sant em donés confiança de formar part de la seva junta directiva, si els socis per confiança, que ens ho farà, molts de vosaltres veu via missatges, com podem ajudar, què podem fer, com ens podem ajudar a arribar a aquesta fita, i és una mica per parlar d'això. I per parlar d'això, m'agradaria començar explicant que per mi, que crec per vos i per tots vosaltres, hi ha un abans i un després de l'arribada de la gent a la presidència del Barça. La gent sempre explica, hi ha un abans i un després del Cruyff, a mi m'agrada, i molts altres també quan ho parlem, parlar de la diferència d'abans i després del Jan.